El Fons Puertas va fer una xerrada sobre meteorologia al Casal La Fusteria per donar una bona oportunitat per conèixer aquesta ciència de més a prop. Una bombolla d'aire que puja s'expandeix perquè nota menys pressió, es va expandint, i aquesta expansió és la que va refredant la bombolla. La comença a refredar, ja sabem què passa quan l'aire es refreda. Ja ho hem deduït fa uns instants. I arriba un moment, a una determinada alçada, que diríem nivell de condensació. L'exposició va ser organitzada per l'Associació Cardedeuenca al Banc del Temps, una associació formada el 2005 que té com a objectiu l'intercanvi del temps personal. Alfons Puertas és un meteoròleg de l'Observatori Fabra de Barcelona. És l'encarregat de recollir cada dia les dades meteorològiques de la ciutat des d'aquest indret. I pot ser que es refredi prou com perquè és un moment que n'hagi d'expulsar.